Benvingudes i benvinguts al primer programa de Catalunya segle XXI. El procés d'independència que estem vivint des de fa uns quants anys ha servit, entre moltes altres coses, per despertar en la gent l'anhel i el desig de construir un país nou, un país millor. És aquí on independentistes i no independentistes han trobat el seu punt de confluència, allò que més ens apropa i que és la necessitat de construir una Catalunya nova, que pugui fer front amb garanties d'èxit als reptes que ens presenta el segle XXI. Un punt de trobada real i efectiu perquè tots plegats hem arribat a la conclusió que, més enllà de disposar o no d'un estat propi, aquest futur millor l'hem de construir entre tots i per a tothom. El sistema polític i institucional creat ara fa 40 anys sembla un model esgotat. Hi ha molts indicadors que així ho manifesten, des de les persistents mobilitzacions de la societat catalana promogudes per l'ANC a d'altres moviments també de gran repercussió social, el 15M, la PA i molts d'altres. Tot plegat ens dibuixa un gran descontent, incrementat també per la greu crisi econòmica que estem patint, i tot sembla indicar que els actuals mecanismes polítics i institucionals troben massa dificultats per donar respostes a aquesta nova situació. La situació política actual, força emocional, ha impedit un debat serè, ric en continguts i plural. La dinàmica dels esdeveniments ha eclipsat segurament el que és més important de tot, que no s'estigui parlant de com és i com ha de ser el país on volem viure tots plegats. El mes de maig de 2017, a l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, es va presentar la plataforma Exigents.cat, formada per gent d'ideologia molt diversa i procedent de diferents i diversos sectors socials i polítics. Exigents.cat ha treballat durant més d'un any per establir les sinergies necessàries per tal d'engegar un projecte molt ambiciós, el Congrés Participatiu Catalunya i Futur. Catalunya del segle XXI i ETV Llobregat volem portar-vos a casa vostra els principals temes de debat que formin part d'aquest congrés i que, setmana a setmana, anirem presentant-vos a través de la conversa entre experts en el tema i joves estudiants universitaris. Avui, en aquest primer programa, coneixerem què és i què pretén el Congrés Participatiu Catalunya i Futur. Comencem Catalunya segle XXI i començarem, Maria, si et sembla, presentant-nos els convidats d'avui. Sí, doncs tenim en Pere Pugès, que és vicepresident cinquè del Consell Directiu del Congrés, responsable del comitè organitzador i també dinamitzador de l'àrea L'Estat, una eina al servei de les persones. I tenim el Guillem López, que és membre del comitè científic i dinamitzador de l'àrea de governança. I d'altra banda ens acompanya també la Sandra Tous, que és graduada en Dret i és advocada, i ens acompanya en tant que també està interessada en el projecte i en el Congrés. Bé, doncs, moltes gràcies, abans de res, als nostres convidats per ser avui aquí i començarem d'una manera una mica diferent. Començarem, en comptes de preguntar a les persones que venen a parlar del Congrés, començarem preguntant a la Sandra, perquè ella és aquí perquè creu que el projecte d'aquest Congrés és interessant. I per què creus que és interessant? Bé, el que més m'interessa és que s'intenta fer una altra manera de política i s'intenta arribar a la població d'una altra manera perquè s'impliqui persones que provenen de diferents àmbits i de diferents realitats i que totes puguem informar-nos i participar. Sobretot, aquests mesos hem vist com la gent s'anava implicant més, però crec que aquest projecte intenta arribar més enllà del debat d'independència o no independència i decidir com volem la nostra societat. Doncs bé, aquesta és l'opinió de la Sandra i comencem preguntant als que són, diguem-ne, membres del Congrés com neix la idea d'aquest Congrés. Pel que sembla, pel que dieu, doncs es pren com a model el Congrés de Cultura Catalana. Però clar, el Congrés de Cultura Catalana estem parlant d'un congrés que es va fer fa més de 40 anys. 40 anys. 40 anys, exacte. Sí, sí. Doncs on neix aquesta idea? Bé, és que prendre de model o de referència un congrés que es va fer fa 40 anys, mentre sapiguem veure les diferències que hi ha entre la societat catalana de fa 40 anys i la d'ara, la referència pot ser interessant com a model organitzatiu, com a estructura, i de fet és el que hem fet. Però és que les situacions polítiques també s'assemblen força. O sigui, fa 40 anys, finals dels anys 70, és quan apareix allò que després vam acabar-ne dient procés de transició, però que no va néixer com a tal procés de transició. A Catalunya en dèiem de ruptura, però que sí que és cert que vam partir o sortir d'un model absolutament dictatorial
per anar cap a un model democràtic. Es van qüestionar, per tant, tots els principis del propi estat i de la pròpia societat, i és que en aquests moments jo diria que no és tant una transformació del model polític, sinó que és una revolució social, que és la pròpia societat la que diu que no està satisfeta, com molt bé heu dit en la presentació, de la situació actual. I la política n'és una de les conseqüències o una de les eines que també s'ha de revisar, evidentment. A qui s'adreça aquest congrés? És un congrés, potser d'acadèmics, de professionals, de gent experta, diguem-ne, en els temes per anar... S'adreça a aquesta gent? També en aquesta gent. Diguem-ne que, com va passar fa 40 anys, és un congrés on hi va poder participar tothom, i ara el que es demana, i per això li diem congrés participatiu, és que hi participi tothom que vulgui, però tant de bo, després d'aquesta primera empenta inicial, que lògicament la protagonitzen professionals, acadèmics, etc., tant de bo quan entrem en la fase participativa hi participi realment tothom. Sí, en certa manera el que pretén el Congrés és poder agafar aquella qualitat acadèmica que poden donar els professionals o el món universitari, agafar-la i oferir-la i entrar en diàleg amb la societat, que potser desconeix alguns conceptes, però això pot fer que fins i tot els porti més enllà. Llavors, des de la base acadèmica d'un debat científic, podem arribar a un debat popular que empoderi la societat en aquests temes. I aquesta participació efectiva de la que parleu i aquest diàleg amb la societat, exactament com prendria forma això? Hi ha diverses formes de participar en el Congrés. Hi ha les més clàssiques, que és aquest debat científic, es pot produir en actes en els que els experts posin aquest coneixement que tenen en mans de la societat, però també en aquests propis actes la gent pot no només anar a escoltar de forma passiva, sinó també participar. Però hi ha moltes formes de participar en el Congrés i això és el que el fa participatiu, en el sentit que no és només donar respostes o fer preguntes o fer unes frases en determinats moments, sinó és el fet de poder-se empoderar a l'hora de fer actes, de plantejar alternatives, de plantejar temes, de plantejar fins i tot formes de participació. No només ens hem de quedar amb aquests actes o en la participació web, que és també un punt important del Congrés, sinó és també veure com es pot fer política de moltes formes i el Congrés pot donar aquest aixopluc a tots aquests. A mi m'agradaria demanar a la Sandra, que està interessada en el Congrés i que avui ha vingut aquí, doncs que també ens ajudi i faci alguna pregunta als que han vingut. A mi m'interessaria saber on està el paper dels joves en aquest Congrés. Important. Qui contesta? El jove o el no tan jove? Doncs penso que li toca al jove. A veure, en aquest sentit, precisament el que pretén el Congrés és arribar a tothom, però no podem amagar que si es diu Catalunya i Futur, el paper dels joves teòricament hauria de ser important i evidentment es tracta que ho sigui. No només perquè hi ha un grup de joves ja que està implicat en el projecte i una cosa que diferencia aquest projecte d'altres és que no existeix una suborganització supeditada a la gran, sinó que els joves estan implicats de forma directa en el Congrés i es pot participar proposant totes aquestes altres formes que nosaltres creiem que són més interessants, que potser se surten dels models clàssics i que poden permetre que realment es faci aquesta política de forma diferent. És segurament Barcelona, el barcelonès, l'àrea metropolitana, doncs acostuma a concentrar molt tot el tema d'actes, debats i tot això. De quina manera ha pensat el Congrés que això no passi? Vull dir, que no quedi només tancat en aquesta ciutat o en aquesta àrea metropolitana, sinó que tingui una expansió fins a l'últim racó del país, si pot ser. La millor manera és fer-hi, proposar les formes organitzatives que facin que la pròpia gent del territori prengui la iniciativa. De la mateixa manera que en Guillem deia que els joves prenguin la iniciativa i plantegin les coses com les volen plantejar, el que s'ha de fer és també no anar des de Barcelona al territori, sinó que sigui el propi territori el que prevegui, que proposi, i el que hem fet és potenciar nuclis que en principi són regionals o comarcals arreu del territori, que són els responsables d'organitzar tots els actes que des de cada territori els hi sembli convenient, sigui els típics actes de debat presencials,
però també com es relacionen amb els mitjans de comunicació, com fan que les pròpies entitats i organitzacions del territori participin en el Congrés. Vol dir que és el propi territori el que ens proposa les fórmules. I aquest debat, aquests actes que feu a través del territori, amb què es diferencien a altres debats que es puguin fer sobre com és la Catalunya del futur, que és un tema que ara és molt d'actualitat i ja s'han fet diferents debats? Potser la diferència més gran, que no la preveiem, però quan hem muntat els nuclis territorials és quan ens n'hem adonat, és que no deixes de caure en els sistemes de sempre, d'anar a buscar les patums d'aquest país, i estan generalment concentrades entorn de Barcelona o a Barcelona. Quan te'n vas al territori i dius, escolteu, clar, és que aquí toqueu molt tot el tema, per exemple, de la indústria agroalimentària. I és quan ells et diuen, sí, però és que aquests ponents que ens proposeu, si estiguessin complementats amb aquests, que a part d'estudiosos del tema practiquen cada dia i viuen del tema, li donaríem aquest toc real, no només acadèmic, sinó de com funciona de veritat tot el... Home, doncs escolteu, potser sí que val la pena que el territori, en el territori, s'organitzin actes que siguin molt directes, molt concrets, molt d'entrar en feina i no tant de filosofia, i sí molt més de concreció. Jo crec que aquesta pot ser una gran diferència entre el que es faci a les diferents parts del territori català. Llavors es tracta d'un congrés independentista? És un congrés on estem segurs que els independentistes hi participaran, perquè som, jo no m'haig d'amagar que provinc d'aquest sector, la gent que fa 10 anys pràcticament que vam començar a revolucionar la situació, però malament n'aniria si és un congrés que només es fes entre independentistes. Aquest país és de tots els que hi vivim, tenim dret a opinar sobre el futur, dret a construir-lo, jo diria l'obligació de construir-lo. Per tant, és un congrés obert a tothom i malament si no aconseguíssim que tothom d'aquest país s'adonés que ens juguem el futur de tots, no de només uns quants. I, de fet, jo crec que un dels miralls, un dels temes que ha sortit al principi, aquell Congrés de Cultura Catalana, és que precisament el moment i el Congrés Participatiu Catalunya Futur el que pretén és que la societat s'emmiralli en si mateixa i vegi què és, què vol ser i què vol ser els propers anys. Per tant, si d'aquest emmirament surt que Catalunya vol ser independent per arribar a la seva plenitud nacional i social, això és una etapa següent o paral·lela amb tot el procés que està vivint Catalunya, però si aquest emmirament portés a una altra conclusió, no estem prejutjant el resultat. Però creieu que pot ser més difícil involucrar aquestes persones que no són independentistes? En aquests moments jo crec que ja no, perquè hem de reconèixer, i les eleccions del 21 ens ho van mostrar, que aquí pràcticament ja tothom està mobilitzat. Jo diria que uns des de fa més anys, d'altres més recentment, però el que cal és que aquest debat no se centri en la guerra de banderes. Això no és un debat de banderes. Això és un debat de construcció d'un futur que alguns el veiem més possible d'una manera i els altres comencen a dir que potser és possible d'una altra. Doncs no comencem prejutjant, dir si ho féssim des d'Espanya seria així, si ho féssim des d'una Catalunya independent, sinó diem exactament com a societat, si fins ara sempre hem estat orgullosos d'aquesta cohesió social, malgrat la pluralitat i la diversitat d'aquest país, doncs si això ha estat així, per què no hem de continuar així i entre tots segur que ens podrem posar d'acord perquè hem après molt a debatre i a posar-nos d'acord i a consensuar, doncs fem-ho, veiem quin país volem i en tot cas, com molt bé deia el Guillem, després, al final del Congrés, veurem com és més possible, perquè no podem defugir també aquest tema. Quin estat, quina eina necessitem per tirar endavant com a societat? I aquesta serà la pregunta clau de l'etapa final del Congrés. Però segur que si hem fet bé la feina fins a aquell moment, la conclusió serà relativament fàcil. Durant aquests darrers anys s'ha parlat molt de procés constituent. Entenc que el Congrés que parla de la Catalunya del futur en cap cas és un procés constituent. O sí, no ho sé. No, a veure,
Crec que precisament per l'estructura i els temes que vol tractar el Congrés, però sobretot el sistema també, i aquesta visió àmplia del que es vol tractar, un procés constituent depèn molt del moment polític de Catalunya i creiem que cal desvincular el procés partitocràtic nacional del debat, en el sentit que volem anar molt més enllà. Volem que una Constitució, un procés constituent, una independència o qualsevol altre projecte nacional sigui conseqüència del debat social de la gent i participatiu, en el sentit que volem fer totes aquelles grans polítiques, tots aquells grans temes, tots aquells grans horitzons que té Catalunya com a país i com a nació, els volem tractar abans de decidir quin és el format d'estat, diguéssim. Jo, si em permeteu, jo hi afegiria que un procés constituent, el Congrés de Cultura Catalana de fa 40 anys, érem conscients que allò era un procés constituent? No. D'allà va sortir un model de país? Sí. Aquest model de país va ser utilitzat pels governs, pels primers governs, però durant molts anys de la Catalunya autònoma, sí. Què pretenem ara? Doncs posar les bases d'aquest nou model de país, d'aquest nou país, de la que lògicament, si va cap un camí o cap un altre, caldrà engegar un procés constituent. Serà per constituir la República Catalana de forma efectiva o serà perquè Espanya realment deixi anar la caspa d'una vegada i sigui un país modern i del segle XXI. Però això també caldrà, un procés constituent. Jo diria que el que estem fent ara és un procés preconstituent, que és el que podem fer la gent que no hi entenem de dret, de lleis, però que sí entenem, sí que volem opinar sobre com volem el país. Després els experts ja ho convertiran en una proposta, digue-li, de constitució d'un nou estat o d'una república federal. No és el debat d'ara, això serà la conseqüència. Hi ha algun... O sigui, com definiu, diguem-ne, els temes de què es parla? Qui ho defineix, això? O sigui, qui marca aquests temes? Vam començar tot això ja fa pràcticament 2 anys. O sigui, hi ha 2 anys de feina de laboratori que vam aplegar unes 80 persones de tots els camps del coneixement i els hi vam plantejar la necessitat de fer una ponència base, una ponència marc, no tant o sigui, no una ponència tancada a la que li demanéssim a la ciutadania i estàs d'acord o no hi estàs d'acord, sinó una ponència que pogués fer d'armari contenidor de tots els temes de forma que la ponència els ajudés a endreçar. I n'han acabat sortint 313 o 314 temes, que això, si entreu en el web ho veureu perfectament, i cada un dels temes s'hi poden fer aportacions. Al final el que hi haurà és conclusions a partir de les aportacions que tothom hagi fet sobre cada un dels temes i amb aquests 312, 313 temes jo diria que gairebé ho toquem tot, però deixem la porta oberta que si algú vol introduir un tema nou també ho pugui fer perquè així realment parlarem de tot. Ho posarem damunt la taula tot, però de forma ben endreçada que ens permeti arribar a conclusions. Imagineu-vos, 312 temes tractats per desenes de milers de persones, organitzar tot això, diguem-ne que té més números per acabar en el caos que en una altra cosa. Aquesta feina de gairebé 2 anys d'aquest grup de 80 persones crec que ens ha donat aquesta estructura organitzativa perquè tot això sigui un debat ben conduït i alhora ben obert. Bueno, 312 temes són molts, però si hi hagués de quina manera es podria incloure algun tema si trobem a faltar alguna cosa? Doncs aquests més de 300 temes estan estructurats en 17 àmbits i aquests 17 àmbits ho estan en 6 àrees. Llavors, si mirem una mica l'arbre de 6 àrees, 17 àmbits, 300 i escaig de temes, i es veu que les àrees tenen una coherència en si mateixes, parlen d'un grup de temes. Si quan tu entres allà vols opinar sobre un tema, vas al cercador del web, poses el tema del que vols opinar i aquell tema no et surt, vol dir que allà hi ha un buit. I tu pots proposar, és que jo vull parlar d'aquest tema i proposo parlar-ne de tal manera.
i ja fas la primera proposta. I automàticament l'equip redactor es fa seu aquell tema i el penja. I per tant, a partir d'aquell dia que tu introdueixis un nou tema, els altres participants ja el veuran. Tot això des del web, clar. Sí, el web és el que fa de contenidor de tot això. No vol dir que haguem d'estar penjants només del web. Hi ha un tema, per mi, una de les propostes maques és allò del tema del dia. O sigui, no és només l'actitud activa d'un anar al web a veure què pot dir-hi, a veure què hi diem nosaltres i què hi pot dir ell, sinó que cada dia en els mitjans de comunicació, a les xarxes socials, plantejarem un o dos temes del dia de forma punyent, de forma provocativa, allò de dir, ostres, què estan dient aquesta gent? No hi estic d'acord, o hi estic totalment d'acord, o hi vull fer un comentari. En el Facebook, en el tuit, de qualsevol manera, i tot allò, a més, ho podrem votar, ho podrem valorar. O sigui, tant el que diu el web com el que diuen els temes del dia, o els comentaris que es puguin fer, podrem entrar i simplement valorar-lo, dir m'agrada, no m'agrada. I tot, al final d'aquests més de 120 dies de participació, tot això es recollirà, el propi web ja té un sistema d'endreçar-ho per més o menys suport, de manera que sobre cada tema anirà apareguent els comentaris que tenen més suport dels participants. I el propi grup que ha de redactar les conclusions ha d'agafar i necessàriament en les propostes de conclusions incloure allò que té més suport social, perquè si no, per què es participa? Es participa perquè et facin cas. Sí, i a tall d'això també és important que som conscients en quin moment vivim i com es participa políticament actualment. Llavors, no és només buscar el debat de grans frases i grans temes, sinó que tothom pugui participar de la forma que li sigui més còmode. Es tracta d'arribar a quanta més gent millor i que tothom decideixi quin és el seu mecanisme. En aquest sentit, que a les xarxes socials puguis fer un retweet, puguis fer un m'agrada o puguis fer un comentari o valorar aquests comentaris, ajuda a arribar d'aquestes altres formes. Llavors, els temes dels dies busquen això i la resta de xarxes socials també permetran intentar buscar aquestes altres formes de participació més enllà del debat en si mateix. Bé, tots aquests temes, és obvi que això és una feinada i deu haver-hi un gran mecanisme darrere. Com està organitzat? Quina és l'estructura organitzativa del vostre congrés? Complexa. I jo diria que, per sort, a mesura que hem anat avançant i hem anat demanant col·laboracions, hem trobat una gran resposta d'acadèmics, de professionals, de col·legis professionals, de gent experta en cada un dels temes, que quan li hem proposat ser membre del Consell Científic de cada una de les àrees, home, sí, compteu amb mi, vol dir que en aquests moments tenim per cada una de les 6 àrees de debat un Consell Científic que format per 4 o 5 persones de reconegut prestigi dins d'aquell àmbit i alhora per uns dinamitzadors de cada àrea, que són membres d'exigents del grup que ho hem organitzat, que farem la feina, diguem-ne, del dia a dia, d'estar pendent de tot això per tenir-ho actualitzat, perquè si s'acumula la feina malament, però a més hi ha tota la part del comitè organitzador, que és del que depenen tots els nuclis territorials, tota la part de gestió de base de dades, d'administració, de gestió de web. O sigui, en aquests moments, l'organització d'aquest congrés, sense comptar els nuclis territorials, ja hi ha més d'un centenar de persones implicades. No descartem que en un moment determinat haguem també de fer contractacions per acabar d'omplir tot això, però de moment ho estem fent amb voluntaris. Ja tenim una llarga tradició en aquest país de voluntariat i es nota, perquè la gent diu amb què puc col·laborar i s'hi arremanga. I de quina manera es podrà participar en el congrés? Participar en el congrés, la forma més, diguem-ne, directa és entrant en el web, webfuturcat.cat, anar als temes, aquests 300 i pico de temes, veure què diuen, fer-hi una aportació i si resulta que el que diu ja t'està bé, doncs dient m'agrada, es pot fer a través de xarxes socials amb els temes del dia
i si la gent s'hi vol implicar més i vol col·laborar, doncs del que es tracta és que a info@futurcat.cat s'ofereixi com a col·laborador, ens posarem en contacte amb ell i de feina no en falta. I en aquest sentit també, es poden proposar actes i temes en el sentit que, precisament pel que dèiem al principi, formes de fer política n'hi ha moltes. Ara estem en un moment en què probablement pensar aquesta Catalunya del futur necessita pensar aquestes noves formes de fer política. Per tant, qualsevol persona que consideri que té una idea i vol proposar-la a l'hora de com pot ser un acte, com es pot fer una participació o com es pot produir un debat més enllà d'una cosa en un format clàssic com el que estem fent, és benvinguda i es tracta de provocar precisament aquestes propostes. Ens queden moltes coses aquí per preguntar, segur, però el temps s'acaba. En 15 segons, quin és el calendari? 15 segons, vull dir, fins quan s'allarga això, etc. Doncs d'aquí al 18 de març s'acaba la fase de presentació territorial del Congrés, del 19 de març al 7 de juliol hi ha la fase participativa estructurada per àrees i amb els temes del dia, o sigui que serà un continu. Després, els mesos d'estiu, el Consell Científic, el Comitè Científic redacta la proposta de conclusions, es pengen en el web. El mes d'octubre podrem tornar a participar dient el que opinem els que hi participem sobre les conclusions. El mes de novembre hi ha els 5 congressos d'àrea a 5 ciutats diferents del país. El 2 de desembre hi ha el Congrés Nacional on acabem d'aprovar entre tots plegats el document final i el 14, 15, 16 de desembre hi ha el Congrés Internacional, que és la cirereta de tot el pastís per fer la projecció internacional d'una feina que, novament, per poc bé que ens surti, haurem estat innovadors. Doncs avui hem pogut conèixer una miqueta què és i què pretén aquest Congrés Catalunya i Futur. Segur que tindrem temps d'anar-ne parlant i, com ara ens recordarà la Maria, doncs una de les eines més importants d'aquest Congrés és el web, no? Sí, si us ha interessat el projecte del Congrés i voleu fer esmenes sobre les ponències, doncs podeu entrar al web del Congrés, que és futurcat.cat. I res més, agrair molt als convidats, en Pere Pugès, el Guillem López i la Sandra, que hagin estat aquí amb nosaltres. Nosaltres, si m'ho permeteu, ens acomiadarem amb una frase de Gandhi que trobem molt encertada, que és el futur sempre depèn del que facis avui. Ens trobem aquí la setmana que ve a Catalunya Segle XXI.